I guanyadores inscrits de l'any passat 2024 i que al llarg d'aquests anys, d'aquestes edicions, grans atletes, corredors i corredores internacionals han vingut aquí a l'Ametlla i moltes vegades les hem... Una mica de tot i ens anem doncs apropant perquè ja ens acostem a 11:45 a la cursa dels Benjamins, a 11:45 amb 770 metres de recorregut. Amb aquesta cursa que portaran el dorsal 401 trobem corredors i corredores de les localitats de Manresa, Navàs, Sant Fruitós de Bages, Puig-reig, alguns Gironella, també Olesa de Montserrat. Vam voler arribar allà on surt el sol. Mai havíem sentit tan nostre el temps com l'estiu que vam emprendre el vol, com ocells. Un desig per cada estel fugaç, un paisatge nou a l'horitzó, despertar davant de tots els mars d'aquest món. Si has sentit quan cau el sol aquella enyorança estranya, si el teu cor batega trist, emprèn el vol, no t'ho pensis més i salta. Tantes vides que no hem agafat, tants adeus amb el sol del matí, tants cops reparant el cor trencat que viatja amb mi. Si has sentit quan cau el sol aquella enyorança estranya, si el teu cor... Ja sí. Preparats. I sortida, dos petits. Els teus ulls profunds i foscos m'hi he perdut en matinades, tot buscant el meu camí. Sortida neta, una sortida... La solitud dels boscos i he trobat la pau calmada que mai no trobava aquí. Veiem doncs aquests joves subestats per la nòmina darrere nostra.
llum dels estius i tots els records que amb vosaltres guardo al cor. El sol de l'hivern, els dies eterns, veure la neu com cau a prop teu. Nous camins vindran i amb ells vindran nous somnis que mai s'adormi la llum del nostre far. Quan vingui la nit, queda't aquí, apaga el soroll d'aquest món boig. A totes les pors, els petits errors que han construït el que som ara aquí. A tots els encerts que des de molt lluny obren els mars i ens deixen estar junts. Nous camins vindran i amb ells vindran nous somnis que mai s'adormi la llum del nostre far. Quan vingui la nit, queda't aquí, apaga el soroll d'aquest món boig. Bé, avisen que arriba el primer, els infantils. Vols fer el favor de plantar-te?
Sí que és noia. Sí, fica-t'hi, fica-t'hi. És un noi. Li podeu fotre una hòstia amb aquest d'aquí de rosa, sisplau? I aquí tenim el 4 la cursa absoluta, la cursa open, la que tenim doncs amb els júniors, els sèniors, veterans de totes les categories, la sortida... O que es faci però és igual. Però ja et dic. Bé, falten 7 minuts perquè s'engegui la cursa dels grans. Ja estan els corredors acabant d'escalfar, estirant i preparant aquesta sortida. La cursa reina dels 5 i 10.000 quilòmetres. Bé, també s'ha de dir que tots aquests emmanllants voluntaris per tal de poder fer el cross en totes les bones condicions. Preparant tota la logística. Bé, corredors a punt. Acabant d'escalfar els entrenadors. Va, Xavi! Va, Xavi, que... falten 2 minuts, tio! Xavi Tomassa. Bé, 3 minuts per sonar la sortida. La puntualitat és una garantia aquí a l'Ametlla. Bé, 2 minuts. Pràcticament tots els corredors a la sortida amb el tret característic.
Els favorits a davant. Bé, s'engeguen els xips, se sent el soroll, però no s'engega el temps fins que doni el tret de sortida. Res, 1 minut, escassos segons per donar la sortida. Moi controlant el temps. El tret de sortida i comença la 35a edició del Cross categoria sènior aquí a l'Ametlla de Manola. Xavi Tomàs agafant la primera posició, tremola al terra. I a l'escombra Obice tancant l'edició. Agafa aigua. Vinga, escombra! I aquí tenim a Tomàs a la primera posició. I ens tenim doncs la part oposada per la posició d'aquests corredors de punts.
Vinga, Carles! Nova última la mà, iaia Clara. Nova última, molt bé la iaia. Comencen a aparèixer el primer corredor, Xavi Tomasa, destacadíssim, entrant aquí als carrers de la colònia. Va, Xavi, que ets el rei! Vamos, vamos! Va, som-hi! Vinga, vinga. Va, Xavi, que ets el rei! Va, Xavi! Alerta que passen per aquí, nena? Ah, venen per aquí també? Sí, pugen per aquí, pugen per aquí. Xavi, va, Xavi, va, Xavi! Hi ha molta diferència amb aquests tres i de la resta. Aquest any. Vinga, vinga. Va, anem allà, ens ho veiem. Hòstia, una estona més, sí. Va, Totis! Va, Toti! Amb el mateix, mira. Anàvem a la mateixa velocitat, veig. Vinga, Joan! Som-hi! Ai, tinc el live activat, m'acabo les... Vinga, va. No faig cas, si surten així. Vale, vale. Vinga! Va, Josep! Vinga, vinga. Mira, La primera noia. vinga. Va, Míriam, va, som-hi! Va, Ernest! You see, if it's on my foot, La primera, no? Que fa mossa. Vinga, noia, vinga. Va, Míriam, vinga, som-hi! Va, Míriam! La primera noia, la Míriam, va, Míriam, va, Míriam, va, Ernest! I a la segona... Sí, vinga, vinga. Va, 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 va! Ai, Andreu. La tercera noia... Vinga, Laia. Vinga, vinga, Laia, va! Ja és aquesta, no? Però l'any passat va anar una altra. Avisa'm quan no faci cap. Espera. No, em venen una. Venen dos. Quan no passa ningú, avisem-me. Són molt lluny. No, ha d'estar aquí a la cantonada. Va, Jordi. Ara en ve un i llavors... Va, Laia, va, Laia, va, Laia. Vinga, ànims, ànims. Ara passes, Mateu. Va, cap. Ha sigut atropellat. Ja ha passat. 69 va passar. No. 69. Ara, aviat, aviat. No. Passa, passa, tranquil, Mateu. Has fet la crònica avui? No
Ja l'he fet jo. Va, Albert. Són 5 quilòmetres, hem tingut com a guanyador Sergi Cinca de l'Aigües Lleida i de l'Atletisme de Terrassa. Per tant, doncs... Bé, cursa de 5 quilòmetres, sprint final. Molt bé! Ei! No t'ha deixat el papa. Van entrant corredors dels 5 quilòmetres. Primer de noia, que acaba els 5 quilòmetres. Bé, Montse, bé. Abel Garcia, secretari general de l'Esport de la Generalitat de Catalunya, totalment vestit de blau, continua aquí a l'Ametlla de Marola. Més corredors finalitzant la prova del... Vinga, ànims, que ja s'està acabant això. Això no val. Que no val, que no val, que no val. Que no val. Aquí hem fet una arribada a l'Albert. Deu 30... Bé, doncs, anem comparant el 5 quilòmetres per l'altre els 10.000 metres segueixen tots. Vinga, Max! Vinga, vinga! Aquest quilòmetre, 5 quilòmetres, el Max. Salut! Collons. La primera es Montse Joan Carles. Va, Martí! Va, Martí! El punt és la final de 5 quilòmetres, que nosaltres encara estan competint fins a completar els 10.000 metres. Colló. Últim. Albert, bé. Bé, Esther, bé. Què tal, cansat? Una mica cansat de nou. Surts amb el cansat a la cara. Molt bé, doncs ja tens una aquí, de l'Ametlla o no? Ja vas, no, no, no. Doncs per tant, doncs encén. Bé, Miquel acaba acollir les dos que han la samarreta a la vostra dreta aquí a... Bé, Eusebi, bé. Vinga. Que finalitza la cursa a la vostra dreta. Bé, Júlia, bé, vinga. Ah. La situació a la cursa dels 10. Digues que sí, digues que sí. Vinga, aquí discutint l'entrada amb aquest sprint final. Blai, Blai, Blai! Tenim aquí les curses, les dues. 10 quilòmetres continuant, també els 5 quilòmetres finalitzant, que és un no parar. Ah, fer tios. Molt bé, molt bé. Passa, passa. 9 quilòmetres. Bé, una de les imatges més entranyables és quan el pare agafa la filla petita fent entrada als 6 quilòmetres. Cuidado, que cuidado, que... ¿Qué pasa, qué pasa, qué pasa? Hombre, que te llevas el cable. Ah, no, te llevas el cable, no desconectas esto. Passa-la! 25 que són els jugadors que representen Vinga, Anna, va, Anna, va, Anna, vinga! Bé, Josep, bé!
Sempre va igual. Faig, Vinga, Anna! Bé, Jana, bé! Molt bé, Jana! Vinga, Jana, que finalitza el guanyador 1989. Alerta, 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 alerta! Sprint final. Eva que entra. Atenció, deixem l'espai, sisplau, perquè Bé, Gemma, bé! aviat trobarem els 10 quilòmetres i els primers corren molt. Vinga, Jordi! Va, que pots, va, que... Categoria de pare, ja, Jordi. Molt bé. És final a la prova dels 5 quilòmetres. Veiem a Xavi Tomàs, destacadíssima atenció, perquè en uns moments trobareu l'espai perquè els primers corren molt dels 10 quilòmetres. Que no ve, que no ve, que no ve. A la vostra esquerra, sisplau, per deixar espai, perquè en uns moments Xinxe! tindrem aquí Que es frisaven, Xinxe! els de 5 i les persones de 10 i els primers dels 10. Vinga! Atenció, aquí. Vinga, Montse! Aquí està, va guanyar fa un parell d'anys el Plet, torna a guanyar el 2025, Xavi Bé, crac, bé, Xavi! Felicitats! Aneu passant la línia d'arribada i no us atureu perquè ara anireu els corredors de 5 i els corredors de 10. Vinga, Elio! Primer Xavi Tomàs, que podeu tenir diverses vegades a la prova, aquí en plena forma de Premi del General de Companyia de dels 5 quilòmetres. I aquí arriba el català, segon classificat de la prova dels 10 quilòmetres. Estoy liado en estos momentos. Vale, merci, fins ara. De moment dels 10 quilòmetres no hem acabat passar la línia d'arribada. Els 3 primers, Tomasa, Mohan i Kusayaki. Bàster! Aixeca els braços! Aixeca els braços! Quart classificat absolut, quart de la Ara passa la mà. també amb el 153. Va, Gisela, bé! Molt bé, Estem. Sílvia!
la distància dels 5 quilòmetres. Vinga, Víctor. Martina. Va, Josep! Vinga! El tip blanc s'ha de tornar a utilitat de què arriba el joc de la ciutat i 12 i ara Ernest! està començant la guanyadora abans de fer l'Ernest Vinga, Ernest, molt bé! 76 i en aquesta bé aquí tenim la guanyadora d'enguany que agafa tota la família, la Míriam Ortiz, va guanyar el 2024, ha guanyat al llarg de la Sèrie de la Generalitat Internacional de Catalunya Júnior, i aquí tenim la Míriam Ortiz i els fills, fill i filla, que vol la línia d'arribada, com va ser l'any passat. Sí, Míriam, felicitats! Va competir que tant, però quan tu està bé. Recordem, xip blanc, sisplau, o la samaneta. Classificada és l'Elisabet Martí, va ser segona el 2024, guanyat aquí la segona edició, segona el 24 i segona el 2025. Bé, Ali, bé! El Josep, sí, arriba la tercera, que hauria de ser la Laia Andreu, ja anem a veure. I efectivament, la Laia Andreu, una dona multifunció, campiona de Catalunya, de grup dels cursos de muntanya, campiona catalana de marató, guanyat tot. Bé, Laia, bé! Ara feia des de les primeres posicions que estaven al Serret del Top Atlètic Fit. Per tant, no hi ha hagut diferència entre el primer, segon i tercer de l'any que s'antiga aquí el Claudi que vol la línia d'arribada. Doncs recordem que el podi del 2024 en categoria femenina igual que... Vinga! Recordeu que si heu conegut amb el xip blanc, sisplau, torneu. Des que acaba, adéu, Va, Jordi! portem uns 45 minuts de començar la cursa. Bé, Jordi!
Bé, sprint a la cursa. Bé, Cristian. Va, Cristian. Joan, també, Jordi. Molt bé, macos. Òscar. No, yo me acuerdo. Venga. Final Pol i Miqui. Heu passat la línia de l'entrada, no us entrareu perquè cada vegada hi haurà un punt de corredors més important, més gran ho hem dit. I hagi corregut amb el Cid Mena i Cid Blanc, tornant Va, Didi. Bé, com José Mari, que hagi competit amb el Cid Blanc, sisplau, si teniu la realitat com s'organitza. Final del francès. Arriba l'Antonia Garús, que és el meu veí, que va en els 10 quilòmetres. Final pel Miquel. Vinga, Gea. Vinga, que ja està el Josep Martínez. Vinga. Manresa, la quarta noia, Yolanda. Bé, Yolanda, bé. És simplement una informació. Alerta, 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 alerta. Assumpta. Vinga, Assumpta. L'esport de la Generalitat de Catalunya amb el 174 escrit online per les seves aportacions laborals ja clàssica en el panorama català i que arribem a la 35a edició i com a novetat i tenim corrent per veure el dia d'arribada 989. Vinga. Vinga, va, una miqueta més, ja passa la línia d'arribada i és el Josep, el titran 20. Bé, Josep, bé, Josep. Força. El Marc, el 3.34 i arriba, si no m'he equivocat, la cinquena, el titran 91 Esther. Venga, campeones. ¿Pero con quién se la va a hacer? Eche. Corre, corre. Esther Pasqual, Esther, la cinquena, Villa Càrboles, Isaïa. Esther Pas, la Mercedes. A continuació, la Neina. Así la corrió otra vez. Cinquena, Assumpta i l'Anna Inar. Aquest és el resultat. Molt bé, Cristian. Molt bé, molt bé, molt bé. Clara. Ah, Gesi. A Toni, aixeca les mans. Sense l'estelada avui. Carla. Què expliques?
quan arriba a la Osa, el final és 75. Ara tenim la bossa, la samarreta, Que han filmat ja. final per la Nelly. Arriba el Marc Pité, el local de la Nelly. Nelly de Maroli que ens comuniquen que ha fet totes les curses. Doncs hauria començat molt jove. Per tant, doncs, va el seguit amb el 2.38. Amb el Jan Julieta, el Tom, el Quim, el Miguel i el Mario. Vinga, Marc. Vinga, Adrià. Vinga, va. Va, Adrià, vinga. Deixeu la línia d'arribada, torneu al fitrall. La bossa del corredor. Va, Belén, va. I darrere la Belén i la Núria. Bé, noia, bé. I aquí més apropant la línia d'arribada amb els 43, Colín Valesio. Va, Bernat. Bernat, vinga. Va, Manuela. Bé, Manuela, bé. Que no falla mai el gris. A l'Ametlla. Va, Campà. Aquí tenim el Vicenç Soler, campió de Catalunya diverses. Bé, Vicenç, bé. Molt bé. 60, 65, 70, 75, 75. Va, Eva. També sempre ajudant a les organitzacions, comuniquen que el competit en totes les edicions. Molt bé. Per tant, doncs, tenim aquí una finalitat. Que ja està la samarreta de... Va, Cristóbal. Vinga. Això ja està en el bronze i la... Vinga, Marta, va, molt bé, Marta. Finalitza els seus 10 quilòmetres. Final del Dalí. Ja s'ha acabat aquests 10 quilòmetres. Vinga, Olga. I veiem, doncs, com s'apropa per l'estona de la catifa. Molt bé. L'Arcadi Oliver de Montbriu. Està aquí acompanyant els últims metres que el Franco Ramés del Costa. A Lourdes, quin esprint. Molt bé, La cursa de dos, una dona, la portada 60. Vinga, final. A la línia final. Bé, va, mai Jesús. Molt bé. La cursa va el Domingo Ortega de Va, Diana. i arriba la Marina. El 1989 va guanyar la primera edició. L'Albert Martada, Molt bé, Albert. Bé, bé, bé. dels joves atletes d'Amèrica Trail i per tant un dels millors atletes de furs que vam tenir. I bé, mentre esperem l'entrega de premis, doncs aquí sota la carpa, guardat el sol. Bé, doncs recuperem una mica de forces, aquí doncs ja la barra per begudes i també una miqueta de coca i xocolata. Aquí els retratistes oficials, oficiosos. La recollida
d'obsequis que donen l'organització. Com un secret al fons dels ulls, una cançó que mai no he dit. Hi ha un somni que s'assembla a tu, porta el teu nom, la meva nit, i una guia calant foc si ets a prop meu. Sempre eriçant la meva pell. Si sabessis un trosset de com et vull, si sentissis un pedaç del que he callat, si poguessis veure'ns junts amb els meus ulls, si sentissis un pedaç del que he callat. Hi ha una veu que em diu: guarda algun somni pendent, que en el desig estem més vius, més que en allò que desitgem. Hem caminat belles ciutats pels seus carrers, entre els fanals. També hem inventat les nostres mans, desfent el temps, un matillat, una guia calant foc si ets a prop meu. Un desig sempre eriçant la meva pell. Si sabessis un trosset de com et vull, si sentissis un pedaç del que he callat, si poguessis veure'ns junts amb els meus ulls, si sentissis un pedaç del que he callat. Hi ha una veu que em diu: guarda algun somni pendent, que en el desig estem més vius, més que en allò que desitgem. Com un secret al fons dels ulls, una cançó que mai no he dit. Hi ha un somni que s'assembla a tu, porta el teu nom, la meva nit, i una guia calant foc si ets a prop meu. Sempre eriçant la meva pell. Comencem el lliurament de premis d'aquesta edició, la número 35 del Cross de l'Ametlla de Nova. Sabeu que hi ha lliuraments de premis per totes les categories, sorteig, premis a la fidelitat, etc. I començarem també presentant doncs a qui ens acompanyarà amb el protocol. Tenim a l'Abel Garcia, secretari general
a la Generalitat de Catalunya i corredor avui amb 10 quilòmetres, aquí el tenim, a l'alcaldessa de Puig-reig, l'Eva Serra, i la regidora d'Esport, Eva Izquierdo. Bé, doncs, i també amb l'Arcadi Alibés, i comencem. Fidelitat, 10 anys al tros de l'Ametlla de Marola per Ricard Guillem Pagerols. Que pugui, sisplau, podeu anar pujant també el Guillem Fernández Bruc, també per 10 anys hem vist el Guillem Fernández acabar la cursa, per tant, doncs, i a continuació el David Bernardo Sabanes o Sabanes, que crec que no l'he vist, i a continuació Núria Salvat Rovira, són 10 anys, més l'Alicia Vilà Casas. Tenim algun d'aquests guardonats que també s'han d'ajuntar a Sergi Cinca Morros, que ha guanyat la cursa de 5 quilòmetres, i la Montse Macià Suárez. I per acabar amb el Jaume Rovira Oliva, de tots aquells... No plau, si sou tan amables, de pujar aquí a l'estrada, per allà on no sé on tenim l'escala. Sí, hi ha una escala perfecta, aquí tenim el guanyador dels 5 quilòmetres, el Sergi, ell és el Sergi Cinca, guanyador dels 5 quilòmetres, i què més tenim? Núria va present, la Montse, el Jaume, Núria, no anem tan de pressa, farem la fotografia. Ens queda l'Alicia Vilà, tornem a dir el David Bernardo, que em sembla que no és aquí, i el Guillem Fernández Bruc, amb el Ricard Guillem. Són 10 anys de finalitat al cross, entenc. Els de 20 participacions, el Jaume Jimeno Juan. Jaume Jimeno Juan, 20 anys de finalitat. Déu-n'hi-do. Toni Conill. Vinga, Toni. Josep Ametlla Maceres. Demanem al Jaume Jimeno Juan, sisplau, si s'ha incorporat. Bé, doncs, fotografia amb tots els guardonats, premis a la fidelitat. El de l'Alicia, però tu tens 20 anys? No, ni 10. Posa't aquí la fotografia. No, molt bé. Qui és? Queda algú més? Jaume Jimeno, que ara puja, doncs vinga, al final doncs han fet ple. Sorteig, el lliurament de premis i tal. Ara anem per un sorteig. Fotografies i ara ja direm els que han tingut el premi. Sembla ser que són mitjons. Benjamins que han corregut sobre 770 metres. El primer, Luca Otero Aldón. El segon, Cai Martínez González. El tercer, Joan Cribillers Sánchez. El quart, Lluc Robles Casafont. I el cinquè, Pol Roig Mora. I ara anem per aquesta mateixa categoria, però nenes, demanem a la guanyadora Ona Teixidor, a la segona Mar Mora, a la tercera Júlia Graner Calderell, a la quarta
cinquè, Arlet Moreno Fernández. Tirem-se una mica més endavant, aviam, hi haurien d'haver-hi tots allà, 5 més 5. I al costat de l'alcaldessa i del secretari general de l'esport, les primeres, categoria femenina, la guanyadora, la Ona Teixidor, la Mar, segona, la Júlia, tercera, la Mercè, quarta, i la cinquena és l'Arlet. Ona, qui és la Ona? La segona, la Mar Mora. Molt bé. La tercera, la Júlia Graner. La Júlia. La quarta, la Mercè Moles. I la cinquena està en l'Arlet Moreno. Poseu-se així de costat i fotografia de la família. És la categoria benjamí, els més petits i petites que han competit aquest matí. I abans, amb els diners més que merescuts, fotografies, vídeos, i li demanem alevins, primer, Arnau Piqué Clarena, segon, Álvaro Palacio Polo, tercer, Eloi Ferrer Bové, quart, Adrià Corriu Taulats i cinquè, Martí Sibila Beca. Si hi ha alguns cognoms que no surten ben pronunciats, disculpeu-me, però està fet a mà. El segon és l'Álvaro Palacios. Aviam, anem a la categoria femenina. Ariadna Rivera. Primera, Martina Just Casas. Segona, Elia Buixadera Roca. Tercera, Júlia Martínez González. Quarta, i Laia Martínez Mora. Cinquena. Laia Martínez, cinquena. La Laia, aquí al costat de la veu, secretari general de l'esport de la nostra Generalitat. Per tant, doncs, teniu totes, la Laia, tots podeu posar-se una mica rectes per fer una fotografia. Els Open de 5.000 metres, després hi haurà més sorteig. 5.000 metres, els 5 primers de categoria masculina. Sergi Cinca, primer, Adrián Rodríguez, segon, Ayub Lambrini, tercer, Joan Torelló, quart, i Jordi Vilà, cinquè. Tenim el guanyador, que ja hem posat abans. Repetim, Sergi Cinca, Morros, Adrián Rodríguez, Martín, Ayub Lambrini, Joan Torelló Roca i Jordi Vilà Mora. Poseu-vos aquí que demanarem a les 5 primeres. Montse Gonzalo Guerrero, Sonia Raguán López, Mireia Bolívar Prados, Esther Campano Lorenzo i Diana Gugoin. Tenim les 3, la Montse, la Sònia, la Mireia, l'Esther i la Diana. Fotografia de les guanyadores i dels guanyadors a la prova de 5 quilòmetres.
Demanem al guanyador Xavi Tomassa, primer, Abdelsamad Mohan, segon, Josep Efayati, tercer, Raduan Nur, quart, i Daniel Teruel, cinquè. Per l'altra banda, repetint el de l'any passat, puntualment, que ja era el 2024, Míriam Ortiz, primera, Elisabet Martín, segona, Laia Andreu, tercera, Yolanda Lucía Jiménez, quarta, i Assumpta Pilar Bainar, cinquena. Míriam, Elisabet, Laia, Yolanda i Assumpta, categoria femenina, Xavi, Abdelsamad, Josep, Raduan i Daniel. Ja estem, si que sou disciplinats. Però s'ha de fer... A veure... Si el premi és... Poseu-vos més cap aquí, sisplau, teniu una cadira, no sortireu a la fotografia. Més cap aquí, vinga, som-hi. Per tant, doncs, una circumstància que no s'ha assolit el podi femení d'aquest any és exactament els tres primeres, exactament Míriam Ortiz, Elisabet Martín, Laia Andreu, primera, segona i tercera, i aquest any acompanyades per la Yolanda Lucía i la Assumpta Pilar. Bon, la Yolanda ha hagut de marxar a treballar i per tant doncs hem fet arribar abans del premi. Abans. Anem a les categories. Premis absoluts, aquí tenim el podi que fa molt de goig, de categoria masculina i femenina, amb un reguitzell de títols a les seves cames durant els anys de córrer aquí entre nosaltres, el cas de la Míriam, de la Laia, també del Xavi Tomassa, i d'altres nouvinguts com el Raduan, el Mohan, i aquest jove atleta de la joventut de l'Atlètic Sabadell, el Daniel Teruel. Anem a les categories. La categoria júnior, el Jan González Maestro ha estat doncs el guanyador, ja que el cinquè és categoria júnior, però està en el general, doncs passa el següent, no? Hi ha una duplicitat de guardons. Jan González Maestro, el tenim aquí, el júnior, doncs vinga. Puja el Jan González. Demanem a la primera júnior, que és la Marina Ortega Tallón. Marina Ortega. El seu avi l'ha guanyat, per això. Però una mica abans l'avi de la Marina Ortega. Bé, júniors, primera i primer júnior. Jan González, Maestro i Marina Ortega Tallón. Anem a la categoria 7, sènior masculí. Ferran Altarriba Bertran, Víctor Pérez Targa i Josep Pilardell Vallès, o Velles. I el sènior femení, Melina Araque, Rocío Ríos i Clara Escudero. El Ferran Altarriba, el segon és el Víctor Pérez i el tercer el Josep Pilardell de la categoria sènior masculí, mentre que
La femenina, la Marina Araque, la Rocío Ríos i la Clara Escudero. El primer de nois és el Ferran Altarriba Bertran. Tenim l'Altarriba aquí, o si no me l'han dit jo, que és el meu cognom, el problema. No hi és? Doncs no hi és. Fem la fotografia que està dalt l'estrada d'aquesta categoria, que ha guanyat el Ferran Altarriba, seguit el Víctor Pérez i el Josep Vilardell, Marina Araque, Rocío Ríos i Clara Escudero. Demanem els bé serve, el Jordi Fernández Linares i el Pep Sansa Bullit. Pep Sansa, tercer, Jordi Fernández Linares, segon, Joan Piqué Serra, primer. I demanem a les veteranes, tenim les veteranes 1, l'Ester Pasqual, primera, la Olga Sierra, segona, i la Núria Salvat, tercera. Joan Piqué, Jordi Fernández, Pep Sansa, Ester Pasqual, Olga Sierra i Núria Salvat. Vinga, aquí tenim doncs el podi corresponent a les màsters, que són els veterans que ha passat a la història. I anem als veterans 2 i a les veteranes 2, o màsters, segon. Jordi Mañé, Josep Plana, Jordi Rovira, Belén Miñana, Marta Oliveró i Sílvia A. Díaz. Jordi Mañé Cruz, Josep Plana, Jordi Rovira Serra. I a la categoria següent, femenina per això, Belén Miñana, Marta Oliveró i Sílvia Díaz. La Marta Oliveró, la tenim, no? La Sílvia Díaz, a tu, sí, doncs, som-hi. Bé, doncs, premis lliurats, tothom té el seu trofeu, les seves fotografies. I anem a les darreres categories, no? La categoria 3. Ramon Gavarra, o Gavarra, sembla que digui això, el Josep Martínez i el Pere Minoves. Sí que els han vist aquí. El Martínez també, Josep Martínez Fea. El Pere Minoves Serrano i la categoria femenina Manuela Martínez González i María Jesús Aparicio Mesón. La Manuela Martínez, sisplau. El ser classificat ha estat el Pere
i el Ramon Navarro primer. I en categories femenina la Manuela Martínez, de la família Martínez i la Maria Jesús Aparicio. La Manuela que hem dit que les has corregut totes aquestes. Totes les corregut la Manuela Martínez des del segle passat. Un aplaudiment, doncs, que fem extensiu a tots i a totes que hagin fet les curses des que es va començar, ja que teníem aquí el guanyador, ja no hi és, el Vilardaga, que va guanyar absolutament el 1988. Alguna cosa més? Bé, doncs, gràcies per la vostra paciència, gràcies per venir aquí a l'Ametlla de Marola a l'edició número 35, gràcies a les autoritats esportives, polítiques esportives i a l'organització, que tinguem un final d'any espectacular i tornar-nos a veure aquí a la meitat del setembre de 2026. Bon diumenge! Bé, i tot el que comença s'acaba, doncs s'acaba aquest 35è cross, ja preparant la 36a edició de cada l'any que ve, 2026. Bé, Jaume Vilà des de l'Ametlla de Marola per la televisió de Navàs. Com un secret al fons dels ulls, una cançó que mai no he dit. Hi ha un somni que s'assembla a tu, porta el teu nom, la meva nit. I una guia calant foc si ets a prop meu, sempre eriçant la meva pell. Si sabessis un trosset de com et vull, si sentissis un pedaç del que he callat, si poguessis veure'ns junts amb els meus ulls, si sentissis un pedaç del que he callat. Hi ha una veu que em diu: guarda algun somni pendent, que en el desig estem més vius, més que en allò que desitgem. Hem caminat velles ciutats, pels seus carrers, entre els fanals. També he inventat les nostres mans, desfent el temps, un matí llarg i una guia calant foc si ets a prop meu. Un desig sempre eriçant la meva pell. Si sabessis un trosset de com et vull, si sentissis un pedaç del que he callat, si poguessis veure'ns junts amb els meus ulls, si sentissis